Ahir va ser un dia molt important. Ahir el Parlament de Dinamarca, d'una forma molt sorprenent, perquè no tocava que feren el que va fer una declaració històrica sobre la situació a Catalunya, que la signaran dimarts, és a dir, el govern va explicar als 8 grups polítics del Parlament quina era la seva posició i es van posar d'acord. Analitzat en perspectiva, és un moment que canvia completament el xoc de Catalunya respecte a la Unió Europea. Fins ara havíem tingut algun episodi en el qual algun país de la Unió Europea s'havia mostrat a favor nostre, cosa que en bona lògica diplomàtica no toca. És famós com el primer ministre de Letònia, Algirdas Butkevičius, en el seu moment, estem parlant de quan es feia la via catalana, es va mostrar a favor del procés d'independència de Catalunya i va ser atacat pel govern espanyol i va fer marxa enrere. Va dir que ell no volia dir exactament això que s'havia entès. Poc després va haver un segon episodi, també molt important, quan el primer ministre de Letònia, Valdis Dombrovskis, que en aquest cas és un polític molt important a Europa, d'un nivell, diguem, molt més potent, va fer unes declaracions en la mateixa línia. El govern espanyol el va atacar també, li va dir que rectificara, va dir el govern espanyol que havia rectificat i ell va eixir i va dir no, jo no rectifique, Catalunya té dret a la independència. Fins ara la declaració del primer ministre letó era, diguem, la cosa més important que havia passat en termes de que algun estat s'atrevira a dir en veu alta, escolta, Catalunya té dret a la independència. El que va passar ahir ho canvia tot. Ahir el govern i el Parlament de Dinamarca es van reunir en una sessió en la qual hi havia presents tots els partits polítics i el Parlament danès va escoltar les explicacions llargues, van estar prop d'una hora parlant que oferia el govern i van aprovar aquesta decisió que cal llegir-la perquè és molt important. Això és la nota oficial, la decisió oficial. El Parlament danès pren nota de l'explicació del govern sobre els aspectes jurídics, històrics, polítics i internacionals vinculats a la situació de Catalunya i fa seva l'opinió, i ahir ve lo bo, que la qüestió de la independència de Catalunya, alerta, la qüestió de la independència de Catalunya, no la reforma de l'Estat, no la qüestió de la independència de Catalunya, és un assumpte de diàleg pacífic i democràtic entre Catalunya i el govern espanyol a Madrid. És enorme la definició. Catalunya i Espanya equiparats com a subjectes polítics, tots dos, és a dir, no Catalunya per sota d'Espanya que ha d'acceptar el que diga Espanya, sinó equiparats com a subjecte polític i exigint diàleg. Diàleg que, òbviament, el govern danès ja va explicar que no existia, perquè ja va parlar del 9-N, del referèndum, etc. Què vol dir això? Home, això pinta un mapa molt diferent. És a dir, quan Espanya agafa i diu vostès, quan arriben a Europa, no els voldrà ningú, els expulsaran, això és un desastre, ningú els farà cas perquè el soci sóc jo, home, de sobte ens trobem com a mínim 3 socis que ja estan dient, escolta, ja parlarem. I en tot cas, i en el cas del govern de Dinamarca, estan dient bastant més que ja parlarem. Per tant, el xoc ha canviat completament i aquesta hipòtesi espanyola, en tot cas, té partidaris i detractors. És veritat que Espanya no vol i és veritat que n'hi ha 4 estats més, que són els 4 estats que no han reconegut Kosovo i que explícitament han dit que no reconèixer Kosovo no reconeixien les declaracions unilaterals d'independència, que són Grècia, Xipre, Romania i Eslovàquia, tot i que Eslovàquia els últims mesos està parlant de que potser sí que reconeixerà Kosovo. Bueno, és cert que aquest grup el tindrem en contra, però, caram, el xoc ha canviat per complet, perquè ja tenim un grup, diguem, que podem comptar que com a mínim en contra no estan, això segur, perquè si estigueren en contra era tan fàcil com dir això és un afer intern, nosaltres no ens hi tenim que posar perquè no tenim res a dir, i per tant el xoc ara comença a traslladar-se a l'àmbit on hauria d'anar, recordant, en tot cas, que n'hi ha hagut situacions que no són polítiques, que no són, diguem, constatables. En aquest cas, el folk que tinc, n'hi ha un document escrit, però hem tingut Mario Soares a Itàlia, hem tingut Renzi a Portugal, Renzi a Itàlia, el mateix Cameron ha fet comentaris a Gran Bretanya, el primer ministre d'Holanda va fer un comentari dient que Espanya no podia amenaçar els catalans, etc. Per tant, n'hi ha un partit, jo crec que molt important en xoc,
i em sembla que algun dia els catalans haurem de reconèixer i donar les gràcies a Dinamarca pel pas que ha fet, perquè és realment transcendental això que va passar ahir. La veritat és que